de ser. Perquè jo ho noto en les meves làvies. Les meves làvies també... una xiqueta esta. La cua esta no sabia jo que sabia tant. Sí, però també perquè canvia el temps, canvia tot. És diferent. La Berea és molt antigua, clar, la Berea. Ahí està, el nom bonito. El vers que tenia que dir jo, que els xiquets, només volem els abuelos. Sí. Els xiquets, els abuelos estan contents de venir, sempre el iaio, la iaia. Però quan ja prenen la comunió, d'ahir per amunt, canvia. Eixe voler es perd. Va perdre-se. Però no són tots, Es perd dins de l'amunt, no? No. Però és diferent, es perd. La manera de fer. Dóna'm això, dóna'm allò, vull això. Però ja. Bueno, pues canvia. L'abuelo li diu a uno dels nets, li diu, això així no és. El repte. I li contesta el xic, el net, major. Abuelo, tú cállate, que no sabes nada. Eres muy antiguado y no vales para nada. El home se'n va un racó i es posa a plorar, molt natural. La no perd i molt natural. En canvi, la joventut es creu que no li ha fet mal o que no li ha dit res a l'abuelo i sí que li ha dit i li ha fet una cosa mal. Perquè l'home, pues, això està en lugar, que tenia que dir-te abuelo i no s'està per ahí. Sí, jo sí que ho vaig llegir i te ho vaig ensenyar. Sí. Sí, de abuelo. Estava molt guai. Entonces sí que has fet mal, perquè no és que la joventut és... tu li ho hagis dit de mala idea ni mala intenció. No, perquè això fa mal. Però... La joventut a vegades es creu massa, i no... El dir abuelos no està bé, el dir majors ja està ben bonico. No, home, si tu tens una costumbre i diu... Abuelo le tenim a casa. Clar, ahí està. Però queda així de veres. Sí, això és tota la raó. Abuelo, pues sí, estarà, perquè ha replegat a ser abuelo. No, i a més, dius una experiència que de xicoteta està... Vosaltres mateixa, pues diu, pues sí, m'agradaria ser major i m'agradaria... Però de ser abuelo no t'hi saps saber. Clar, com tot. Perquè moltes coses no les saps interpretar com vosaltres, no les saps dir. Clar que sí. Entonces recules de dir, o recules de fer una conversa, m'entens? Entonces diu, no, perquè clavaré les pates i estos chivos se riuran, o estos chivos se... Però és natural. L'eixina no és l'eixina. Clar, a nosaltres també ens passa el mateix. No havia de ser l'eixina, però és l'eixina. Sí, però si nosaltres congregam... En els versos ho diuen, en els versos... Sí, va passar ja. No sé si tu... Sí, ho hem llegit els dos. És una cosa veritat que sí que ho diuen molt bé. Diu una gran veritat, és de veres. Hi ha un altre que diu, vaig a fer-te mono, no? També ensenyant del mono. Diu, viuràs 10 anys i aniràs de rama en rama i d'arbre en arbre. I el senyor li diu, i ell, el mono, li diu al senyor, 10 anys i anàs de rama en rama i d'arbre en arbre, és molt pesat. Dóna'm més que siga així, també el tindràs a una. Això no ho sé. Diu, pues bueno, preguntaré. Tu, vale, t'ho concedo perquè sí que m'han donat permís perquè tu vistes només 5 anys, en vez de 10, 5. Ara plegar a un... A veure, això era el mono. Ara plegar a l'home. Diu, seràs l'home, treballaràs de sol a sol. De veres, treballarem de sol a sol. Els meus altres abuelos treballarem de sol a sol. I m'han donat la vida per fer 8 hores. Què s'ha fet això? Això és el que penso jo, no sé només jo. Per què els meus abuelos van donar la vida, van donar la vida, van matar en la vida? De fer 8 hores van fer huelgues i coses i els van matar, perquè uns i altres els maten. Sí. I ara, com ho han plegat? Què és el que estem fent? No estem fent res. I al revés estem fent mal. Però és la vida. Ahir no es pot ja traure. I també és de veure això. Els abuelos van donar la vida per fer 8 hores. I ara fan 12, 16 i totes les que vinguen perquè, conforme està la vida, conforme... El macho que m'ho ha parit a tots. Sí, perquè no miren les coses conforme són. I el mateix que això, i el mateix que moltes coses, molts que sempre pues anem a posar de peluqueres, que van fer ahir per les cases. I tirant, no està bé. No està bé, perquè les dones o els xics que són peluqueros, que estan en un puesto, que paguen les seues contribucions i paguen les seues coses, pues necessiten clienteles para poder luchar. No que yo me vaya... Y para arribar a jubilarse y poder vivir. En un altre puesto,
casa en casa, es guanya el jornal netet, i jo estic pagant tots els drets, deixa que no està pagant. Això és el que jo no les ve. No ho sé, és que a vegades hi ha coses que no les... Sí, vas pensant i dius, això no ho veig clar. Perquè acaben de dir, carai, no està bé. Clar que no. Perquè aquestes persones estan pagant el seu. I esta està elevant el pa a més de 4, que és clar. Sí. M'entens el que vull dir? No Clar. m'entendreu, però... Sí, sí, no, sí, t'entenem perfectament. Clar, clar. Sí, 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 sí. Tampoc és exemple que no podrà tenir... No, si damunt les nostres mares són peluqueres, doncs, imagina. imagina. No, sa mare. La mare és peluquera, sí, La mare d'ella també. Sí. Que l'ensina la cosa. Sí.